Green Jobs és un programa que combina una formació professionalitzadora, unes competències verdes i unes competències transversals. Està adreçat a nois, a joves, nois i noies amb risc d'exclusió social, amb abandonament prematur dels estudis. I dins del Green Jobs estem treballant amb joves perquè poguessin tornar o començar a les seves fases en el món laboral, que comencen a treballar o es formen o tornen a fer més formacions perquè després tinguessin més oportunitats de feines. Aigües de Barcelona ens va fer una proposta en què es fes tota una formació en uns joves amb la finalitat de capacitar-los per inserir-los en el món laboral. Un món laboral vinculat a l'economia verda i al tractament de temes vinculats a l'aigua. Com a escola, també relacionats amb els nostres companys de promoció econòmica i de serveis socials, van fer una tria de joves que eren susceptibles de participar en aquest programa. No sé escriure ni llegir, però poco a poco Ana me ha dit que tengo que venir, no pasa res, y poco a poco mejorar las cosas. Después de las prácticas quiero tener un trabajo, pero también quiero seguir formándome, o sea, si puedo hacer la formación del nivel 2, que hemos hecho solo el del nivel 1. Tener el certificado también del nivel 2 para tener más experiencia en la formación. En Green Jobs assolim l'objectiu genèric que tenim en els programes d'acció social, que és millorar l'ocupació i l'ocupabilitat de les persones a fi de millorar la qualitat de vida. Pensem que poder assolir un bon lloc de feina al final repercuteix en la qualitat de vida de les persones.